Bon dia o bona nit! Ja portem 21 capítols. En realitat 22, perquè hi ha un capítol 0 per allí traient el cap. I si contem aquest, llavors serien 23, no? Perquè aquest és el 22, però si comencem pel 0, serien 23. La qüestió és que, tot i que 21 no és un número rodó, és el número de capítols ordinaris que hi ha en aquest canal. Això crec que ja ho he dit, sí. I és el número de capítols que he dedicat a explicar els conceptes més bàsics de llengua. Segons el meu criteri, potser si li preguntes a un altre li sembla que hi ha altres conceptes més bàsics de llengua, jo què sé. Però, xica, sóc jo qui fa els vídeos, saps què et vull dir? Això ha sonat una mica repel·lent. Vull dir que sóc jo qui fa el guió, qui fa la recerca prèvia, qui munta l'estudi de gravació, qui fa el ruc davant la càmera, qui edita els vídeos, qui fa les miniatures, qui planifica el calendari dels vídeos... I moltes vegades són mons pares els que em donen el vistiplau final. I a la Xènia li demano opinió sovint, també. I a vegades també demano opinió a més gent. Però qui fot més hores que un ventilador per aquest canal és aquí, l'Amenda. Això també ha sonat molt repel·lent. Aviam, tampoc ens enganyem, jo vaig fer aquest canal per satisfer les meves necessitats de repel·lent. Però me n'estic anant molt del tema. Això, que la distribució dels capítols ordinaris l'he feta tan bé com he sabut. I goita si sóc bona persona que he agrupat tots aquests capítols en una llista de reproducció que es diu Conceptes bàsics de llengua, que us deixo baix a la caixeta de descripció i també enllaçadeta per aquí dalt. En el vídeo d'avui farem una mirada enrere per veure tot el que hem après, que sempre va bé. O sigui que farem un resumet de tots aquests conceptes bàsics de llengua que he anat explicant. I al final del vídeo us explicaré uns petits canvis que farem al canal a partir d'avui. Però abans, posem-nos melancòlics. Al llarg de tots aquests mesos hem vist que la llengua que aprenem de petits configura el nostre cervell d'una manera determinada i, per tant, condiciona la nostra manera de veure el món. I que per això les llengües són patrimoni de la humanitat. Que cada llengua és un degradat de parlars, de tal forma que en dos pobles que estan de costat s'hi parla molt semblant, però entre dos pobles que estan més allunyats hi ha més diferències lingüístiques. Això li passava al llatí, li passa al català i els hi passa a totes les llengües vives, en realitat. Hem après que quan va caure l'Imperi Romà, aquest territori es va dividir en diverses parts i que en cadascuna d'aquestes parts el llatí va adoptar una forma diferent. Que en una d'aquestes parts el llatí es va transformar en català, que actualment es parla a Catalunya, al País Valencià, a les Illes Balears, a la Franja d'Aragó, a la Catalunya Nord, a l'Alguer, al Catxa i a Andorra, i que tots aquests territoris conformen el que coneixem com a països catalans. Que els països catalans es divideixen en el bloc oriental i el bloc occidental segons si fan la vocal neutra o no la fan, i que cada bloc es divideix en dialectes, subdialectes i parlars de gran a petit. Que en realitat cada llengua és com un ésser viu, perquè neix, es reprodueix i mora com les estrelles de mar. Que, com a ésser viu que és, la llengua està formada per un sistema complexíssim de sintagmes, paraules, morfemes i fonemes que venen a ser com els òrgans, els teixits, les cèl·lules i les molècules que conformen el nostre cos. Que l'ortografia i l'ortotipografia només són una representació possible de la llengua, un dibuix, però que no són la llengua en si. Que una de les malalties més grosses que poden patir les llengües són les atròfies, o sigui, que no es desenvolupin en un espai. Hem après que el català i el castellà tenen una relació de subordinació. Això demostra que, normalment, quan es troben un catalanoparlant i un castellanoparlant, tots dos acaben parlant castellà i, per tant, el castellà s'imposa al català. Hem après que el català és com un ramat d'ovelles i que el castellà és com una camada de llops, i que els castellanismes són com llops disfressats d'ovella. Així, si s'acosten massa castellanismes al ramat d'ovelles, que és el català, se'ns acabaran menjant el ramat i ens quedarem sense llengua. Que els anglicismes són menys perillosos que els castellanismes, perquè no són com llops disfressats d'ovelles, sinó que són com cavalls i se'ls veu d'una hora lluny. Però que, tot i així, sempre val més triar una ovella que un cavall, perquè les ovelles són les nostres. Que hi ha una normativa que si la llengua fos un riu gelat només representaria la capa de gel, i que aquesta normativa en realitat és un retallament artificial de la llengua. Que la normativa del català la dictamina l'Institut d'Estudis Catalans i, en part, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. I que per això els dos diccionaris normatius són el DIEC, fet per l'Institut d'Estudis Catalans, i el Diccionari Normatiu Valencià, fet per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. També hem après que la normativa, quan l'entoma el poble, quan l'entomen els mitjans de comunicació, que són com els representants de la llengua que parla el poble, es converteix en l'estàndard. I l'estàndard té alguna coseta de menys i alguna coseta de més que la normativa. Que Ramon Llull, Pompeu Fabra, Joan Coromines i Antoni Maria Alcover són personatges importantíssims, gairebé déus, pel català. I que si tenim dubtes de llengua, a part del DIEC i del Diccionari Normatiu Valencià, també podem consultar el Diccionari Català Valencià Balear, el Diccionaris.cat, l'ES a dir i el Termcat, entre d'altres.
Hem après un munt de coses, en realitat. Sí, he dit que anunciaria els canvis que farem al canal. Tampoc són res de l'altre i segurament us els imagineu. Però jo què sé, he intentat crear intriga. Poder no ho he aconseguit gaire i si ho he aconseguit ara mateix me l'estic carregant. En fi, el tema és que a partir d'avui abandonarem els capítols ordinaris. Ara la temàtica dels vídeos serà sorpresa. I ja ho era, de fet. No sé què estic dient. El tema és que els vídeos ja no es diran capítol 1, capítol 2, capítol 3... També, a petició popular, recuperarem la secció del castellanisme prohibit. No prometo que em posi a tots els vídeos, perquè aviam, si faig un vídeo prou llarg i prou espès, crec que és contraproduent posar un castellanisme prohibit al final. Perquè el vostre cervell ja estarà aixins i al castellanisme prohibit no li fotreu ni puto cas. I aquesta no és la idea. Esclar, la intenció és que els hi feu cas. Doncs això, per avui res més. A reveure!